La dels dilluns dels drets humans, que està promogut, com suposo que tots vosaltres sabeu, per justícia. Avui ens toca trucar el tema la creixent precarietat laboral i el dret a un treball digne. Per tractar d'aquest tema tenim tres ponents. Començant per la meva esquerra, en Sixte Garganté, és professor de Dret Parlamentari de Renta Garantida Ciutadana. Al costat, el senyor Xavier Gibert, secretari general, em dic Ferran Pont i soc de la Comissió de Justícia i Pau de Terrassa i en nom de les entitats promotores de Justícia i Pau i de Cristina i Justícia, moltes gràcies per ser aquí. Només em permeto de fer una petita curtíssima introducció llegint-vos uns apartats del tema que tractem avui. Concretament és l'apartat 287 que diu: el treball és un dret fonamental i un bé per tota persona, un bé adequat per expressar i per fer créixer la dignitat humana. El treball és necessari per formar i mantenir una família, per tenir dret a la propietat i per contribuir al bé comú de la família humana. Les implicacions morals de la falta de treball en la vida social indueixen l'Església a assenyalar que la desocupació és una veritable calamitat social, sobretot per al jovent. I encara un altre apartat més curt, el 288, el treball és un bé per tothom que ha d'estar disponible per tots els qui en són capaços. La plena ocupació és, doncs, un objectiu obligat per tot ordenament econòmic orientat a la justícia i al bé comú. Feta aquesta introducció i seguint el mateix ordre que està establert en el programa, té la paraula en primer lloc el senyor Xavier Gibert. Perdó. Sí, senyor Gibert. Doncs moltíssimes gràcies. Siguin tots, vaja, anava a dir siguin tots benvinguts, però segurament aquesta és molt més casa. Doncs, sí, el que no sé, sí. Anava a dir siguin tots benvinguts, però em sembla que aquesta és molt més casa seva que no pas casa meva. Per tant, gràcies per la seva invitació i per dedicar uns minuts, segurament, a reflexionar sobre un dels temes que avui segurament colpeixen d'una manera força intensa i d'una manera força, en alguns casos, força dolorosa a tot el conjunt de la nostra societat, no? Vostès plantegen el tema del dret al treball, d'una manera digna i a més del dret al treball d'una manera digna que i ho assimilen si fem servir el lema de la convocatòria a un salari digne i a més a un conjunt de condicions que permetin doncs conciliar el que és la vida personal, la vida laboral i, en els casos que així sigui, lògicament, la vida familiar. Segurament hi ha altres aspectes, eh? I em sembla que en aquest paràgraf que s'esmentava fa un moment, temes com la capacitat de viure, la capacitat de formar una família, la capacitat de tenir una llar, doncs ja van molt més enllà perquè formen pròpiament part de la dignitat humana. Jo, de tota manera, segurament avui m'acompanyen, perquè ho sé, en Lluís Franco, exconseller de Treball i avui president del Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, i en Sixte Garganté, home, el que avui saludo per primera vegada, potser sense exagerar, després potser de 20, 22 o poder fins i tot 25 anys. S'havíem conegut quan els seus cabells eren més negres, jo en tenia més i eren més negres, i avui després de 25 anys. Per tant, el que es tracta segurament és que cadascú des de la seva visió, en virtut una mica del rol que cadascú li toca jugar en cada moment, a part de les conviccions personals, pugui expressar les reflexions que els hi faig, no? Avui és veritat que avui, quan estem en una situació que després d'un entorn de caràcter econòmic, de caràcter financer que comença el 2007
i que es perllonga fins avui, però que si ens n'anem a buscar segurament fites en el camí que podríem situar en el 2009 o posteriorment a finals del 2012 i principis de l'any 2013, ens situen més enllà del que ha significat en termes de desocupació, perdó, en termes de crisi econòmica, ens situen en un tema com és una xifra de persones desocupades que si agafem, diguem, la manera de medir-ho. Hi ha moltes maneres de medir com el nivell de desocupació que té un determinat país o una societat. Però si agafem aquelles que s'adopten més, que estan més homologades internacionalment, doncs podríem arribar que en el conjunt de l'estat espanyol s'arriben a xifres de desocupació d'un 25%. Si ens quedem a Catalunya, aquestes xifres de desocupació són un pèl més modestes, però igualment escandaloses, perquè ens situem amb un 22%. Vol dir que pràcticament una de cada quatre persones que estaria en edat a treballar i té ganes de treballar, i té ganes i disposició a buscar feina i a treballar, doncs pràcticament una de cada quatre estarien en situació de desocupació. No? Doncs quan arribem en aquest sentit, quan arribem en aquesta situació, es desfermen moltes opinions, moltes reflexions i algunes de manera especialment intensa. I en aquest sentit, quan avui parlem segurament de que estem davant d'una situació on el treball es precaritza, on el treball és de mala qualitat, on el treball no correspon o no respon de manera digna a les expectatives de les persones per crear-se un horitzó, no tan sols professional, sinó tan sols un horitzó personal, doncs, tenim la tendència a dir que tot l'entramat de relacions laborals que avui s'estan fent i que des d'uns mesos o uns anys ençà s'estan produint, tendeixen sistemàticament a la precarització o a la pèrdua de qualitat o indueixen a la pèrdua de qualitat dels llocs de treball i, per tant, de les condicions de les persones i de les famílies. Jo em permetran que aquesta visió la faci des d'un doble sentit. Jo avui tiré la sort, si no el privilegi, tot i que em vegin aquestes ulleres, que m'arriben fins aquí, que no dormo massa, tinc la sort i el privilegi d'ocupar un lloc en el govern de la Generalitat, concretament com a secretari general, d'un departament que es diu d'Empresa i d'Ocupació. I, per tant, que d'alguna manera juga amb el positiu i el negatiu de la fotografia, perquè al final l'ocupació, els llocs de treball, la feina, en definitiva, no és una cosa substantiva per si mateix, tot i la importància que té, sinó que és una cosa que deriva, bàsicament, o una circumstància o un element que deriva, bàsicament, de la capacitat que tinguin els països, de la capacitat que tinguin les societats de crear un bon model econòmic on hi hagin empreses, on les empreses creïn activitat, on les empreses creïn creixement, on les empreses creïn riquesa i on les empreses, com a conseqüència de tot això, el que creen és ocupació, que segurament és la principal font de riquesa derivada d'aquesta activitat de les empreses. Per tant, jo m'ho he de mirar d'una manera, si volen, una mica omnicomprensiva. És a dir, amb l'ocupació no com una variable substantiva a si mateix, sinó com una variable que és derivada de que precisament existeix un model econòmic, un teixit productiu, un conjunt empresarial que a partir del seu creixement, de la seva creació de riquesa, crea l'ocupació i veiem quines són les possibilitats que sigui aquesta ocupació. Per tant, avui es parla, i parlem aquí, de treball digne, de dret al treball i de treball digne. I estem contínuament criticant el que ha significat aquest moviment, diguem, desregulador de la qualitat i de les condicions de treball. Jo el primer que m'agradaria dir-los-hi és si abans d'entrar a criticar la situació actual hauríem potser de posar una mica el retrovisor i mirar d'on venim i què hem tingut. I la veritat és que si ens agafem un període d'uns 35 anys, no? En 35 anys avui ens situaríem tot just en el moment i ja fa 35 anys, perquè no em vull emmirallar, evidentment, en anys anteriors on estaríem en una situació política, social i econòmica i institucional absolutament mancada d'ètica i absolutament que en cap cas pot ser un punt de referència per nosaltres. No? Doncs què ens trobaríem? Doncs ens trobaríem que hem tingut un model de relacions econòmiques i un model de relacions laborals en el qual està per discutir
una asseveració de que el dret al treball ha estat significativament protegit o significativament reconegut. Hem estat en models econòmics i hem estat en models socials o models de relacions de treball que, si agafem, agafem Espanya en el seu conjunt o podem agafar Catalunya. En alguns casos hi hauria una certa diferència i en d'altres ens semblaria molt. Doncs miri, els hi podria dir que amb aquests 35 anys, any 80, Estatut dels Treballadors també, any 80 cap aquí, doncs amb un de cada dos anys, l'atur ha estat superior al 15%. Avui estem parlant de xifres escandaloses, del 25, quan hi vam arribar, o del 22, torno a dir, si agafem el conjunt d'Espanya o agafem estrictament Catalunya, que sempre ha tingut un sistema econòmic segurament més vital, segurament més vigorós i que, per tant, ens ha permès un millor sistema general o un millor model o situació general de caràcter econòmic, social i d'ocupació. Doncs, amb aquests 35 anys, en un de cada dos anys, l'atur ha estat superior al 15%. El 15%. Un de cada dos anys, amb un de cada cinc, en el conjunt d'Espanya, i si a Catalunya ho podríem baixar, perdó, a Catalunya i en el conjunt d'Espanya ho posaríem amb un de cada tres, l'atur ha estat superior al 20%. Per tant, si agafem el que podríem dir aquest període de recuperació, cadascú opina el que vulgui, de recuperació democràtica, any 80, l'any 75 s'acaba l'època ignominiosa des d'un punt de vista formal, hi ha allò que en diem la transició. A l'any 80, on es comencen a recuperar institucions des del punt de vista laboral molt més democràtiques, en aquest període, torno a dir, ens trobem amb aquestes xifres. Per tant, no sembla que tota l'arquitectura de drets laborals que hem tingut durant aquest moment, per molt que en alguns moments sigui sumament reivindicada en contrapartida del que ens passa avui, i jo tampoc faré una defensa del que passa avui, només intento posar les xifres aquí perquè hi pensem, tampoc ha estat una part que ajudés estrictament a coadjuvar a un bon sistema robust, sòlid, vigorós, on el dret o la capacitat per accedir a un lloc de treball estigués garantida de manera... garantida. Es possibilités, perquè garantit mai hi ha res, es possibilités de la mateixa manera o en comparació amb aquells països del nostre entorn i amb el qual ens volem comparar perquè formem part de l'Europa de vista social, econòmica i política. No? I a més, hem tingut un sistema que ha estat pervers. I els dic per què. Per què ho entenc? I segurament el sistema ha tingut moltes més perversions del que els diré fins ara, però m'hauré de limitar en el temps. Hem tingut un sistema de creació de lloc de creació d'ocupació o de creació de treball molt lligat a un determinat sistema o model econòmic. Un model econòmic que s'ha basat, sobretot, en una sobreponderació, en una sobrevaloració, del que eren determinats àmbits o sectors de producció. Vol dir, sectors que en molt cas exigien poca tecnificació, poca qualificació professional, afegien poc valor afegit i, per tant, poc productius i molt vulnerables. I això feia que quan les coses anaven bé, el que era la creació de riquesa, això que en diem el producte interior brut, el PIB, quan les coses anaven bé, el PIB creixés i l'ocupació creixia molt per sobre d'aquesta creació del PIB. Això vol dir bàsicament que si tu necessitaves molta més gent per crear un determinat nivell de riquesa i aquest nivell de gent era superior al nivell de riquesa, vol dir que la gent era poc productiva, perquè per crear poc necessitaves molta gent, però creaves determinats, creaves llocs de treball. Què volia dir això, bàsicament? Que eren llocs poc qualificats, llocs molt vulnerables i llocs poc competitius des del punt de vista de la creació de riquesa i del dinamisme social. Què ens ha passat just a la inversa? Doncs que quan han vingut, com ha vingut un sotrac que fins ara ningú coneixia, perquè segurament quan diuen que ha estat la pitjor crisi econòmica i social dels últims 75 anys, jo diria, i ja em corregireu, companys de la taula,
de segurament és que, vaja, jo no sóc un expert i no vaig conèixer això que en diuen la depressió del 29 als Estats Units i que es va encomanar al conjunt del món, no? Però segurament del món modern, del segle XX, no hi ha cap situació econòmica i social que es pugui, per alguns països, perquè no tot el món ha estat igual, per alguns països, comparar el que ha estat avui. Doncs què ha passat? Doncs que la destrucció d'ocupació ha estat molt superior a la destrucció de riquesa. És a dir, tot i el que hem perdut de riquesa en tots aquests anys, s'ha perdut molta més ocupació que la riquesa que hem perdut. Per què? Doncs pel mateix motiu que teníem allò i per un valor, i per un model o per un factor afegit. A diferència del que són aquells models o aquells sistemes econòmics que es basen en aquells àmbits de l'economia sòlids que requereixen formació, que requereixen innovació, que requereixen la capacitat de competir amb el teu voltant, perquè avui el món, la ciutat se'ns ha fet petita, el país se'ns ha fet petit, perquè el que, on batallem tots, ens agradi o no, és el món. Doncs aquests sistemes, en aquells països on basen el seu sistema, bàsicament, no totalment, evidentment, però basen el seu model econòmic amb aquests sistemes de robustesa, què fan quan arriba aquests moments de que els hi baixa la capacitat de creació de riquesa? Doncs fan una cosa que aquí no fem. Bàsicament, intenten mantenir tot aquell personal qualificat, el qual han format, el qual pensen que si després el llencen per la borda, quan arribi la recuperació, serà molt més difícil tornar a recuperar, tornar a formar, tornar a inserir-los en tot el que és la necessitat i la qualificació que necessiten. Per tant, estem parlant o de sistemes que agafen a gent poc qualificada, a gent amb poc valor afegit, o sistemes que requereixen de gent tecnificada. I quan estic tecnificat no estic parlant necessàriament ni d'enginyers ni tot això, que també podem estar parlant d'oficials, d'administratius, de el que entenem per la gent professional o d'aquelles persones que han anat guanyant la seva capacitat i la seva capacitació professional a partir de la seva experiència i la seva formació mentre treballa. No? Per tant, tenim també un sistema pervers que agafa molta gent perquè normalment era poc productiu i agafava més gent per la riquesa que creava, però en canvi, a l'hora que van mal dades, sol expulsar a la seva gent creant aquesta bossa i aquesta crisi social. No? Per tant, de què es tractaria ara? Perquè suposo que ara ja m'estic allargant. De què es tractaria ara? Per acabar d'enfocar el tema. Miri, quan s'ha arribat als nivells de desocupació que hem arribat, hi ha un punt que el que has de pensar és dir, escolti'm, el primer que hem de fer és intentar, sobretot, amb la meva modesta opinió, i segurament hi haurà aquí, perquè en aquests temes no hi ha veritats absolutes, amb la meva modesta opinió, el primer que hem de fer són diverses coses. Primer, tornar a recuperar un model productiu, recuperar, o si no l'has tingut, començar a crear un model on l'economia creixi a partir de sectors on te requereixi el que deia, gent qualificada, que es basi en la innovació, que es basi en la capacitat de competir, en la capacitat de fer un producte de més qualitat, on es guanyi per qualitat i no necessàriament per un preu reduït a partir de personal o de el que en diem mà d'obra o personal amb salaris reduïts. Tenint en compte que aquest país, com gairebé tota Europa, és un país de molt petita i mitjana empresa. Facin-se la idea que de cada 100 empreses que té, ara parlo de Catalunya, però vaja, Espanya seria tres quarts del mateix, de cada 100 empreses que té un país, que té aquest país, 0,9, ni una, 0,9, són empreses de més de 250 treballadors, menys i tot. Són empreses de menys de 250 treballadors. 99,1 estan entre empreses d'una sola persona o empreses de com a molt 250. Evidentment no és el mateix en aquest ventall, però vull que és un... Però és que d'aquestes 99 que queden, 90 es mouen entre 1 i 10 treballadors. Entre 0 i 1 i entre 1 i 9 treballadors. Per tant, aquest és el nostre teixit també l'hem d'entendre. No? Per tant, dins de tot això hem de crear, entenent quin és el nostre teixit d'empreses, hem de crear un model
on aquest tipus, és a dir, es basi en demanar amb la tecnificació de la gent, amb la innovació, la qualificació, un punt de qualificació de la gent, aprofitar al màxim el que és el nostre patrimoni artístic, el nostre patrimoni cultural, el nostre patrimoni gastronòmic. És a dir, a partir d'això, dels àmbits com la, el que seria les infraestructures logístiques, com seria, avui s'està celebrant a Barcelona, ha començat a celebrar-se una cosa que és la capacitat d'estar permanentment connectats a partir d'aquells aparatets. Doncs, a partir d'això, podem crear un model econòmic on a partir d'aquí es creï ocupació de molta més qualitat, tolerables per mantenir una mínima dignitat i cohesió social. El que haurem de fer és, d'entrada, atacar el nombre. I paral·lelament i simultàniament, però sobretot atacant el nombre de persones desocupades, anar creant les condicions perquè les persones es vagin incorporant al món, al món del treball. I mentretant, i això no es pot, en absolut deixar de, tenir en compte, anar creant totes aquelles situacions perquè les persones que inicialment s'arrosseguen en el món de la desocupació se'n puguin sortir. I això vol dir el que en diem, d'una banda el que jo m'atreviria, les polítiques d'ocupació, que estarien en el món de l'empresa, en el món del creixement, en el món d'aquest nou model econòmic, i després les polítiques de l'ocupabilitat, que és el fet de fer que aquelles persones que queden o que no poden entrar en el mercat de treball o que han quedat desarrelades del mercat de treball o que queden excloses tinguin la seva capacitat de trobar la seva pròpia capacitat d'ocupació, la seva pròpia capacitat d'ocupabilitat per quan el mercat els necessiti i, mentrestant, saber molt clar per on ataquem determinats col·lectius. I aquí hem de fer molt clarament, hem de tenir molt clar que hi ha col·lectius més vulnerables que els altres. Avui hem d'atacar, quan dic atacar, entenguin-me bé, eh? Hem d'abordar amb caràcter dràstic la desocupació dels joves. Un país que vulgui tenir futur no es pot permetre avui situacions de desocupació dels joves que es poden moure al voltant en termes estadístics, perquè després totes aquestes coses també s'han de matitzar, en termes estadístics, del voltant del 50%. Aquest país no pot tornar a caure, en virtut d'això, en determinades fórmules d'ocupació que han portat a un dels nivells d'abandonament i fracàs escolar més importants de la història, pel fet de que era massa fàcil accedir a aquests llocs de treball poc qualificats, aquests pocs tecnificats, i que estaven, han estat en la base, bàsicament, en el tema de la construcció de l'abandonament escolar d'una mainada, d'una quantitat assombrosa de mainada, a la que avui està costat molt reintegrar en el mercat de treball. I després tenim aquelles persones que per raó de la seva edat, la raó de la seva poca qualificació, els hi està costant més reiniciar el seu camí laboral i, a més, ens està passant una cosa, que cada vegada s'està allargant i separant el moment actual de l'últim moment en el qual van tenir un contacte directe en el món laboral. I aquesta és una situació que es va autopotenciant a si mateix en termes de cercle pervers, no de cercle virtuós. I, per tant, s'hi ha de posar una especial atenció. Acabo, perquè m'han donat 5 minuts, no els volia esgotar i ja em sembla que m'he passat i tot. Per tant, tot el relat vol dir un model de l'economia basat en sectors que requereixin persones tecnificades, que requereixin qualitat, que requereixi tecnologia, que requereixi innovació. Per què? Perquè això ens fa més forts, perquè això promou creixement econòmic, perquè promou la creació d'ocupació i és una ocupació que se sustenta, que és sòlida, que és robusta i que no és tan vulnerable en els sotracs de l'economia. I mentretant, atenció especial amb aquelles persones especialment vulnerables que avui per avui són bàsicament persones més enllà dels 45 o i dels 55 anys, cada vegada més allunyades del que va ser la seva última experiència laboral, i els joves que estan o perquè en el seu moment van ser el fruit d'un fracàs o d'una separació del model formatiu, o perquè en aquests moments la pròpia dinàmica del mercat de treball encara no ha pogut donar-los aquesta primera oportunitat. I aquí ho deixo. Gràcies. No cal.
Gràcies, senyor Gibert. I abans de donar la paraula al pròxim ponent, pregunto si les persones que estan al fons de la sala senten bé, sí? Oh, això, molt bé, doncs. A continuació, l'honorable senyor Lluís Franco té la paraula. Igualment que l'anterior ponent, per un temps que hem calculat màxim de 20 minuts. Bé, moltes gràcies. En primer lloc, agrair a Justícia i Pau el micro. Sí, perdonin vostès. En primer lloc, agrair a Justícia i Pau la possibilitat de ser-hi avui amb tots vostès. I jo començaria les meves paraules, hem fet un petit canvi perquè he portat alguna altra gràfica. Les meves primeres paraules són per subscriure el que acaba d'exposar el Xavier Gibert. Ell ha dit no sé si compartirem o no compartirem, comparteixo el missatge que ha dit. I el que procuraré amb la meva intervenció és complementar-lo una mica. Des d'aquest punt de vista... Això no va. Sembla que haurem de prescindir dels mitjans massa moderns i tornar als mitjans. Sí. No, no, l'única cosa és que jo portava tota una sèrie de gràfiques, però si no... Ara! Ara com fem per abans? Estic molt en presentació. I ara per passar les pàgines, com les pàgines? Vale, perfecte. Magnífic. Moltes gràcies. Bé, llavors, el que jo us volia transmetre en primer lloc és una mica... El tema és sobre el treball digne. Llavors, el primer, què parlem quan parlem de nosaltres de treball digne? Segon, us mostraria una mica, per veure si tenim o no tenim un treball digne, algunes dades, tant quantitatives com qualitatives, de com és el nostre mercat de treball. Procuraria fer, com ha fet el senyor Gibert, dir algunes propostes. Jo, com vinc en nom del Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, el que faré és dir-vos algunes de les propostes que el Consell de Treball Econòmic i Social va fer en un informe l'any 2012, precisament sobre la pobresa relacionada amb el mercat de treball, perquè moltes vegades nosaltres parlem de pobresa i històricament sempre hem relacionat el fet de estar o no estar la pobresa en tenir o no tenir feina, però avui en dia hi ha moltes persones que tenen feina i amb els guanys que tenen també estan a la pobresa. L'últim informe estadístic diu que l'11,7% de la gent que té feina està per sota del llindar de la pobresa. O sigui, nosaltres tenim pobres per persones que no tenen capacitat de tenir una feina, però també persones que tenen feina, donades les condicions d'aquesta feina, les podem considerar que estan per sota del llindar de la pobresa. I per últim, i si no ho deixaríem per al debat, havia pensat tractar una mica de valors, ja que estem en Justícia i Pau, perquè a fin de comptes tot això... Una de les formes de poder avançar cap endavant és si nosaltres apliquem determinats valors. Si no apliquem determinats valors, difícilment nosaltres avançarem cap a un treball més digne que sigui un treball per tothom. Des d'aquest punt de vista, què és el que s'entén per treball digne? Alguns parlen de treball decent, altres coses. Jo aquí m'he permès portar una mica quina és la definició del Consell del Comitè Econòmic i Social Europeu que va fer l'any 2007. Fins i tot. Per treball digne, el que s'entén, és un element essencial del model social europeu. És a dir, si nosaltres no tenim treball digne, aquest model del qual moltes vegades estem tan orgullosos, no hi seríem. I es fonamenta en quatre punts. El primer dels punts és el dret a un treball productiu i lliurement triat en el qual els drets estan protegits. Quan parlem dels drets, ens referim a tots els drets laborals, el dret de sindicació, manifestació, vaga, etc. Per tant, el motiu, primer punt important, tenir dret a un treball productiu i lliurement triat. Segon,
que generi una renda adequada, perquè evidentment nosaltres ens podem trobar amb que una persona tingui un treball, però si aquest treball, aquesta persona, i si parlem més avui en dia en termes d'unitat familiar, els diferents treballs que tenen una família no els hi permeten tenir uns ingressos dignes, doncs amb aquests ingressos dignes per fer una vida digna, difícilment nosaltres podem parlar de treball digne. En tercer lloc, que hi hagi una protecció social adient, o sigui, conjuntament el treball no és únicament el tema de tenir una remuneració, sinó tenir una remuneració, tenir una protecció en matèria de sanitat, tenir una sèrie de drets en el supòsit que un perdi l'ocupació de prestacions d'atur, tot el tema de les pensions, etc, etc. I per últim, que es respecti la igualtat d'oportunitats entre tots els ciutadans. Aquests són els quatre elements que es consideres que si es donen, nosaltres tenim un treball digne. Si no es donen aquests elements, nosaltres no ens trobaríem, segons el Consell Econòmic i Social, dins del que seria una característica bàsica del nostre model, entenent per al nostre model el model que estem intentant construir des de l'àmbit de la Unió Europea. En Xavier ho ha explicat molt bé, el tema de com evoluciona la riquesa i la creació de llocs de treball. Aquí vostès tenen la gràfica que hi ha a continuació, és des de l'any 2000 fins a l'any 2014, com ha evolucionat les diferents taxes de creixement econòmic. Fixen vostès que entre el 2000 i el 2006 hi havia unes taxes de creixement molt elevades, era un moment en el qual hi havia molta ocupació, ara passarem a les xifres d'atur i ocupació, però era una molta ocupació, com ha dit molt bé, fixat en un determinat model, on, per exemple, la construcció tenia un pes molt gran. Fixeu-vos la idea de que durant aquests anys, per exemple, al conjunt de l'Estat espanyol es construïen tants habitatges com els que es construïen alhora a França, Alemanya i Gran Bretanya. Per posar un exemple de com era el model. Clar, aquest model el que permetia és que molta gent, entre elles molta gent jove, s'incorporés al mercat de treball. Ve la desacceleració del 2007-2008, toquem fons en l'any 2009, després continuem amb la crisi amb el 2013 i el que és cert és que l'any 2014 tornem a tenir l'última taxes, tot i que siguin moderades, de creixement econòmic. En el cas de Catalunya, l'1,2%. Això què és el que ha fet? Pues si nosaltres ens fixem en l'atur, fixi's vostès quin ha estat l'atur, l'evolució durant tots aquests anys. L'evolució de la taxa d'atur. Si nosaltres ens fixem, del 2000 al 2006, nosaltres teníem taxes d'atur, que estaven en Catalunya per sota del que era l'Estat espanyol i l'Estat espanyol una mica per sobre de la Unió Europea. Ha dit el Xavier una cosa molt important. Hi ha un factor molt diferencial i que en aquesta gràfica es veu a partir de l'any 2007-2008. El cas del conjunt de l'Estat espanyol i, en una mesura més petita, però també a Catalunya, està molt lligat al nombre de persones aturades i ocupades, tant les aturades com les ocupades, en com evoluciona el cicle econòmic. Per això és important. Si no hi ha creixement econòmic i no hi ha canvi de model econòmic, això vol dir que es continuarà tenint atur. I per tal motiu s'han de fer les dues coses que s'ha comentat. El model, però alhora hem d'intentar avançar amb les situacions. Cosa que a mi, quan intento a la universitat explicar polítiques d'ocupació, dic, escolteu, les xifres d'atur són molt preocupants, però hi ha una cosa que és una xifra que sempre s'ha de tenir de referència, que és la taxa d'ocupació. És a dir, la gent que està en edat de treball no tenen feina. Fixin les xifres que en el cas de Catalunya, abans de començar la crisi, pràcticament estàvem al 75%, estàvem al 72,8%. Ve la crisi econòmica, cau de manera molt important, fins al 59,5% i actualment està en el 63,3%. El 65,5% de la població en edat de treball. Però tan important com la quantitat és la qualitat. Jo aquí passaré molt ràpidament les gràfiques. Si alguns després volen anar al debat, podem entrar en alguna precisió més. Però fixem-nos qualitat del mercat de treball, no únicament quantitat del mercat de treball. Una de les xifres que normalment s'utilitza per veure la qualitat d'un mercat de treball és dir, bueno, i si un es queda sense feina, tindrà cobertura o no tindrà cobertura. Fixi'm la gràfica que mostra aquí com fins a l'any 2010 les xifres de cobertura de la gent que tenia prestacions d'atur i subsidis, és a dir, prestacions contributives, sobre el total d'aturats era molt elevada. És a dir, el 85% de la gent a Catalunya i el 78% de la gent al conjunt de l'Estat espanyol l'any 2010
tenien algun tipus de prestació contributiva que havien fet. Tenien la prestació d'atur o tenien un subsidi. Què és el que succeeix des de llavors? Que comença a caure cada vegada més. I vostès diuen, i per què cau tant des de l'any 2010 fins aquí? Per un tema que possiblement és una de les principals preocupacions que té hores d'ara el nostre mercat de treball i que marca molt les coses que s'han de fer, que és aquesta. L'atur de llarga durada. Quines persones estan més de 12 mesos a l'atur? Més de 12 mesos a l'atur. I per què és important aquesta xifra? Per dos motius. Primer motiu, clar, si passen molt de temps, primer, les prestacions són més baixes i al final un no té prestació. També ve tot el tema de la desmoralització de la gent se sent desmotivada, comencen a passar els mesos i no té feina. La gent, socialment, de vegades és marginada o s'automargina també quan està aquesta situació. Es perden habilitats de la feina quan s'està molt de temps sense tenir una feina. O sigui, té moltes conseqüències això. Però és que hi ha una altra cosa important en el mercat de treball. Quan és més fàcil trobar feina, i això no vull que s'entengui ni molt menys per un desànim, perquè sempre que no es té feina s'ha de buscar feina. Però quan és més fàcil trobar feina és o quan està ocupat, com diu el secretari d'Ocupació, o bé durant els 6 primers mesos que un ha perdut la feina. Malauradament, les xifres són així. Per tal motiu, quan més temps passa, més difícil li resulta a la gent trobar feina. I això és difícil. I per això tots els esforços que s'intenten fer amb els aturats de llarga durada i tots els programes específics que es fan en relació als aturats de llarga durada. Altra qüestió, i aquí serà una mica sorpresa les xifres que els diré, és el tema de la temporalitat. La gent diu, oh, aviam, una qualitat en el mercat de treball, una de les qualitats en el mercat de treball és si tinc contracte indefinit o els contractes són temporals. I la gent té en el cap que les xifres de temporalitat són molt elevades. Si jo els hi pregunto a vostès, què hi ha més, contractes indefinits en el conjunt de tots els treballadors, què hi ha més, contractes indefinits o contractes temporals? Què diran? Indefinits. Nosaltres tenim molt en el cap, com cada mes ens diuen la xifra dels contractes temporals que es fan i els indefinits, i es fan aproximadament, si no em corregiran, sobre el 12% de contractes indefinits i la resta són temporals, tenim amb la idea que hi ha molta contractació temporal. Però dins del que és la nostra economia, si vostès es fixen en les xifres, la temporalitat durant la crisi ha baixat. Se us dirà, no? Sorpresa. I per què ha baixat la temporalitat? Ha baixat la temporalitat per dos motius. Un, que estaria perquè és la destrucció dels llocs de treball. On s'han destruït els llocs de treball? A molts sectors que el que tenien eren contractes temporals, com era el tema de la indústria. Ai, perdó, el tema de la construcció. O segons quins serveis. Per tal motiu, s'ha destruït l'ocupació més en sectors que tenien per sobre de la mitjana la temporalitat que altres que no. Tot i això, nosaltres, fixin-se vostès, en el cas de l'economia catalana, tenim una taxa de temporalitat del 17,8%, que vol dir que el 82% dels contractes són indefinits. El cas de l'economia del conjunt de l'Estat espanyol és diferent. Bueno, és una mica més elevada. És aproximadament el 25% del total de tots els contractes són indefinits i el 75% dels contractes són fixos. Acabaré únicament una altra cosa que es diu molt. El treball a temps parcial, una cosa que està aquí com de moda, no? El treball a temps parcial. I jo diria, home, les taxes de treball de taxes a temps parcial sembla que no són molt elevades, no? En el cas concret de l'economia catalana estan al 15,9, en el cas de l'economia espanyola al 14,7. I han incrementat alguna cosa, aquest 14-15% des del començament de la crisi. És bo o és dolent que hagi treballat a temps parcial? És bo o és dolent si és lliurement triat? Clar, si les persones lliurement ho triuen perquè una família es posen d'acord que un dels seus membres de la família és a temps complet i altres a temps parcial per poder conciliar millor la vida familiar o laboral o el que sigui, això és bo. El problema és quan una persona té un contracte a temps parcial perquè no pot tenir un contracte a més hores que és el que desitjaria. I aquesta resposta també ens la donen a nosaltres les estadístiques. Fixin aquesta estadística. I ha incrementat moltíssim amb la crisi econòmica. Quan començava la crisi econòmica,
només el 23,3% dels treballadors que tenien contractes a temps parcial deien que si poguessin tenir més hores, treballarien més hores, és a dir, un de cada quatre. En canvi, ara, després de la crisi, més de la meitat, el 54,9%, diu que si pogués tenir més hores que el treball que té d'unes determinades hores o per un determinat temps, llavors, el que faria aquesta persona seria agafar més hores. Per tal motiu, aquí hi ha gent, ens trobem un gruix de gent que, com conseqüència de la crisi, no consta com aturat. No consta com aturat perquè no ho és, perquè té un treball, però aquest treball és un treball a temps parcial quan ell el desitjaria és tenir més hores per poder treballar. Una altra xifra que és una xifra que pot cridar l'atenció és el tema de la sinistralitat. La sinistralitat ha millorat molt. País. Si nosaltres ens agafem les xifres que teníem el 99-2000 fins ara, la sinistralitat, per què? Hi ha una més gran conscienciació, hi ha una més gran formació, hi ha més inversió en matèria de seguretat i el treball, etc etc. Evidentment, el desitjable és que no hi hagués cap accident. Però s'ha produït un efecte curiós amb la crisi econòmica. Fixin aquí, baixen des de l'any 2000 tant els accidents en baixa com els de sense baixa, i quan arribem a l'any 2008, que estaven baixant tant uns com els altres, es mantenen els accidents sense baixa, però en canvi continuen caient els accidents amb baixa laboral. I ho diré, per què? És que té un distint diferent del lloc de treball. Avui en dia, les baixes, quan s'agafa la baixa és perquè la gent té baixa. Jo me'n recordo abans, quan m'ha fet esment altres responsabilitats que tenia, que nosaltres miràvem els dies de la setmana i el dia de la setmana que hi havia més baixes era el dilluns. Els anys s'ha avançat moltíssim i posaré alguns exemples d'algunes d'aquestes mesures que es proposaven per poder millorar aquesta situació. Més enllà de dir, evidentment, el que ha dit sobre polítiques d'ocupació i ocupabilitat, fixem-nos algunes mesures de les polítiques actives. Les polítiques actives, que són totes aquelles que intenten que la gent tingui ocupabilitat, són aquelles que orienten a la gent, que intermedien perquè la gent tingui feina, que formen a la gent perquè la gent tingui feina, són polítiques fonamentals. Aquí hem de fer una objecció o una crítica d'entrada. El govern de l'Estat, en l'any 2012, va retallar les transferències a les comunitats autònomes, per poder aplicar aquestes polítiques que es necessiten per això, per afavorir que la gent torni a tenir feina, amb un 58%. I l'any 2013 un 2,4% més. O sigui, més d'un 60% han caigut els recursos que es destinen perquè la gent pugui tenir feina. Si nosaltres el que volem és que la gent tingui feina, nosaltres haurem d'orientar aquesta gent, nosaltres haurem d'intermediar per facilitar-li feines, nosaltres haurem de formar aquesta gent. Per tal motiu, no té lògica que en els moments en els quals l'atur és més elevat resulti que hi hagin aquestes retallades. Això hauria de ser, i és, si vostès agafen les xifres de diferents estats, per exemple, no només de la Unió Europea, sinó de països del món, de l'àmbit de l'OCDE, una de les principals polítiques que hi ha. Dit això, molt breument, s'han de potenciar les polítiques actives i d'ocupació. Els he posat aquí una sèrie d'exemples, només els citaré algun d'ells. El primer d'ells, millorar els vincles entre polítiques actives i passives d'ocupació i priorització de les polítiques actives d'inserció laboral. Què vol dir això? Mirin, com conseqüència de la divisió de competències que hi ha, si vostès tenen, per al que sigui, una situació malauradament d'atur, vostès es trobaran que la Generalitat de Catalunya té les competències en les polítiques actives i tindrà unes persones que li atindran per això, i pel tema de les prestacions d'atur, que són les polítiques passives, tindran altres persones que són de l'administració de l'Estat que li entendran per aquests temes. Això no té sentit. El lògic seria tenir conjuntament les polítiques actives i les polítiques passives. Dins del segon grup, fixin vostès que he posat millorar l'eficiència de les polítiques públiques i de l'administració. Aquí hi ha un tema que és important, que és l'establiment de mecanismes d'avaluació. Els recursos són escassos. Com els recursos són escassos, és imprescindible que qualsevol mesura o política que es faci, aquesta sigui valorada en caràcter sa. Quant costarà i quins beneficis obtindrem? En aquest àmbit, per exemple, darrerament, en l'àmbit de les polítiques actives, s'ha fet tot un esforç, per exemple, de valorar-les mitjançant el departament Ivàlua, que estan intentant valorar totes i cadascuna de les polítiques que fan, per, ja que els recursos són escassos, adreçar-los allà on són més eficaços. Després tenim un tema que, estan aquí el professor, li deixo amb ell, que és el tema de la garantia d'ingressos.
que és el tema de tot el tema de les rendes mínimes d'inserció, etc. I per últim, un últim tema que jo penso que és important, que és la lluita contra el treball no declarat. Hem de pensar nosaltres que, i això s'ha de dir, hi ha molta gent patint, pateix moltíssima gent, evidentment la que no té feina, pateix moltíssima gent que té feina, però hem dit que no són les condicions que li permeten aquella definició de treball digne que dèiem nosaltres al començament, i pateix tota aquella gent que està en l'economia submergida. Per tant, motiu, aquí hi ha una altra cosa. Hem de pensar que en l'economia submergida, per exemple, tant a Catalunya com a l'Estat espanyol, es calcula que és el 24% de l'economia. El 24% de l'economia considera que pot estar en economia submergida. I amb això ja acabo, si em permet. Fa estona que hem entrat en temps de descompte. De descompte, per tant, motiu ho deixo per després. Escolti'm, jo, a més del canvi de model, jo penso que hi ha, i ho deixo que després volen parar el debat, tenim un moment d'expansió econòmica i gràcies a Déu esperem que arribi de molta ocupació i de treball digne per tothom, també serien necessaris. Això és possible si hi ha aquest avenç que abans ha fet esment, però si això se li dota de valors. Si no se li dota de valors, això no és possible. Però al final... Gràcies per alguns inconvenients. Jo ja em disculparan el que vaig a dir. Jo, en línies generals, no estic d'acord amb el que han dit els dos ponents que m'han precedit. Però no estic d'acord de forma molt, molt matisada. Jo no estic d'acord amb analitzar la situació de l'atur i del treball en funció d'estadístiques, percentatges. Jo no hi estic d'acord. El desembre del 2014 hi havia 4.400.000 persones, no el 24%. 4.400.000 persones sense feina. I a vegades que amb els percentatges ens podem confondre. L'atur als menors de 28 anys és del 50%. Però d'aquests 4.400.000 persones que no tenen feina, a desembre del 2014 a Espanya, només el 58% cobren algun tipus de prestació o ajut. I ara tornarem a posar-hi números, que m'agradaria posar-hi noms. 1.800.000 persones amb edat de treballar no només estan sense feina, sinó que no cobren absolutament res. Ha caigut el nivell de cobertura al 20%. És a dir, abans el 80% dels que no treballaven tenien alguna ajuda. Ara el 42% dels que no treballen no tenen absolutament cap tipus d'ajuda. Hi ha 3.400.000 persones que fa més d'un any que no tenen feina. 3.400.000 persones. S'està creant ocupació, sí. Fonamentalment amb contracte a temps parcial. I amb això estem d'acord. Saben vostès quina és la jornada mitjana per la que són contractats les persones a temps parcial? 17 hores setmanals. No arriba a la meitat de la jornada. Saben quantes hores extres es fan actualment? Més de 5.500.000 d'hores extres setmanals. Que vol dir que la immensa majoria de gent que està contractada a temps parcial hauria d'estar treballant a temps total. Saben vostès què fa el govern? I amb això em refereixo tant al central com al de Catalunya. Saben vostès quin és el control que fa la Inspecció de Treball sobre les hores extres que es fan? Cap. Estan perseguint a treballadors
que si cobren l'atur i fan algun treball. Sap quin és el resultat d'aquesta activitat de control de treballadors defraudats? No arriba a l'1% del total de les actuacions inspectores. És a dir, estem perseguint pobres. Això és el que fa el govern. Perquè, en realitat, la situació que tenim no és fruit d'un desastre natural. Tota Europa està en crisi, però no tota Europa té el mateix nivell d'atur. En absolut. En absolut. Per tant, com que no estem davant d'un desastre natural, estem davant d'una situació de crisi econòmica durant la qual els governs han fet polítiques. I amb això és amb la part que tampoc estic d'acord amb els ponents que m'han precedit. S'ha de parlar de polítiques. Què s'ha fet per evitar el desastre amb el que estem? I quan hem de fer front a aquesta situació, a mi m'agrada fer-ho de la següent forma. Hi ha molta gent pobra, però aquest no és la forma d'enfocar el problema. La forma d'enfocar el problema és que hi ha cada vegada més desigualtat. Som el segon país per la cua de la Unió Europea dels 27 en matèria de desigualtat. Què els sembla si en lloc de perseguir treballadors pobres que defrauden a les prestacions d'atur, perseguissin frau fiscal? Per què no apliquem la Constitució espanyola i subordinem la riquesa al bé comú? Ho diu l'europeu diners a un 1% que després deixen també a la Generalitat de Catalunya al 4%. Quan menys guanyem, menys consumim. Quan menys consumim, més crisi econòmica tenim. Ha sigut també condemnat el govern espanyol des de la reforma laboral per primera vegada el 2014 i el 2015 pel Comitè de Drets Socials del Consell d'Europa. Saben vostès per què? Perquè Espanya té el salari mínim interprofessional més baix d'Europa. Perquè les comunitats autònomes paguen rentes mínimes d'inserció manifestament insuficients en paraules del Consell d'Europa. És a dir, s'han de fer polítiques per reduir les desigualtats. I això, en aquests moments, ho diu la ONU, que està discutint per aprovar el mes de setembre del 2015 els objectius de desenvolupament sostenible. Només es pot lluitar contra la pobresa si es disminueix les desigualtats. No n'hi ha prou amb lluitar contra la pobresa. S'han de disminuir les desigualtats. I s'ha de fer prenent decisions jurídiques obligatòries. No n'hi ha prou amb donar consells, amb ser bons samaritans. Això ja ho fem a nivell individual, però a nivell públic, col·lectiu, s'han d'establir mesures jurídiques obligatòries que obliguin a tothom. I quan dic a tothom, dic als governs. Acabo per fer referència amb un projecte de llei que actualment s'està discutint al Parlament de Catalunya, que es diu de la renta garantida ciutadana, i ho faig com a portaveu de la comissió promotora. Nosaltres, l'any 2011, quan el govern de la Generalitat va decidir deixar de pagar el PIRMI, el juliol, 31 de juliol, vam pensar que era el moment de llegir-nos l'Estatut d'Autonomia de l'any 2006 i llegint-lo vam veure que hi ha un article, el 24.3, que diu que les persones i les famílies que estiguin per sota del llindar de la pobresa tenen dret a una prestació que l'Estatut en diu de renta garantida de ciutadania, que els asseguri els mínims d'una vida digna,
de la forma que legalment es reguli. 2006. A l'any 2011, el Parlament de Catalunya encara no havia regulat legalment com s'accedia a una prestació de la renta garantida ciutadana. I amb la mesura que detectem aquesta inactivitat del Parlament, decidim un grup, entre ells Justícia i Pau, entre moltes entitats ciutadanes, tirar endavant un projecte de llei que actualment s'està discutint al Parlament de Catalunya. Nosaltres, en aquest sentit, i vaig acabant, entenem que tots els valors que Lluís Franco planteja són extraordinàriament bons i necessaris. Però hi ha un altre valor, que és el que es deriva de la condició de ciutadans i ciutadanes, que és que tenim drets. I l'Estatut ens en reconeix un. I si tenim drets, haurem de fer els possibles perquè aquests drets es compleixin. I qui a Catalunya tingui uns ingressos que no li permetin una vida digna, haurà el Parlament de Catalunya de veure de quina forma fa front a aquesta situació, ja no de desigualtat, sinó d'injustícia. No, és que no hi ha diners. Bueno, sí que hi ha diners. Estan mal repartits. Hi ha gent que en té pocs i els fa treballar molt. Amb inversions, amb especulacions financeres. Jo els hi preguntaria, quants treballadors té vostè? I saben quina seria la resposta? Cap. Els que més diners tenen, menys feina donen. I d'alguna forma hi haurem de posar fre. D'alguna forma hi haurem de posar fre. I només es pot fer d'una forma, que és prenent decisions polítiques. I qui no prengui aquestes decisions polítiques, bueno, està amb el dret a no fer-ho, perquè fem eleccions, votem, cadascú té dret a fer el que cregui. Però a nosaltres ens sabria molt greu, i ho estan enrederint, sembla com si estiguessin esperant que es dissolgui el Parlament per tal de no acabar-ho aprovant. I qui dia passa any empeny. Les estadístiques no serveixen per treure la cara de les persones que pateixen dificultats. Les estadístiques serveixen per mostrar precisament aquestes dificultats. Estic absolutament d'acord que darrere dels 4 milions i mig de persones, el conjunt de l'Estat i del voltant de les 800.000 persones que hi ha a Catalunya que no tenen feina, tenen noms i cognoms. I no només aquestes persones tenen noms i cognoms, tenen noms i cognoms ells i les seves famílies, perquè avui estem parlant de l'atur, però els principals perjudicats quantitativa i qualitativament de la situació que estem patint, està comprovat en diversos estudis, que són els menors. Els menors, perquè són els que estan percentualment més en risc de pobresa, més en risc de pobresa. Bé, que aquí veig aquí molta gent que per edat té força edat. Nosaltres, el nostre sistema imperfecte, dolent, millorable, etc., ha aconseguit una cosa, que quan nosaltres mirem les xifres abans de les transferències i després de les transferències, quan nosaltres ens fixem en la gent gran, si nosaltres no tinguéssim un sistema de pensions que s'ha construït entre tots, la gent gran que estaria en situació de pobresa superaria el 85% i, en canvi, està molt per sota de la mitjana. El sistema ha aconseguit construir alguna cosa que, tot i ser molt millorable, i segur que molts vostès diuen, escolti'm, amb la pensió que em donen, com em poden dir això? Però, dit això, el sistema ajuda. En canvi, en el cas de la pobresa infantil, malauradament, no s'aconsegueixen els mateixos resultats ni de bon tros. Per tal motiu, quan hem dit les estadístiques, està ahí. Per exemple, quan parlem de les estadístiques, una cosa que ha dit el professor i que permet comparar, és cert, molts països no tenen les xifres d'atur que tenim nosaltres.
Molts països estan pràcticament en plena ocupació en aquest moment a la Unió Europea. Mirem els austriacs, mirem els holandesos, els països nòrdics, etc. Ara bé, aquests mateixos països, quan l'època era d'expansió econòmica, també estaven també pràcticament en plena ocupació. Vull dir que hi ha models dins d'aquest model europeu que permet aconseguir aquestes circumstàncies. I després, una petita, diguem, matització, per un motiu totalment d'acord, que darrere hi ha persones, etc. Escolti, jo durant una temporada vaig estar al front de l'Agència Tributària Catalana i puc dir que el frau fiscal es persegueix. No es persegueix potser amb els resultats que tots desitjaríem, que és que hi hagués menys, però l'ideal és que no hi hagués. I si hi ha frau és perquè encara hi ha algú que s'escapa del frau fiscal, però el frau fiscal es persegueix. Ara, perseguir el frau fiscal no té per què ser una contradicció en perseguir les circumstàncies de frau en el treball. Entre altres coses, perquè són organismes diferents. El que hem de perseguir és tot tipus de frau. I quan parlem de tot tipus de frau, per això jo posava els temes de l'honestedat, el que és molt important, que és molt important és fer coneixement de situacions de frau, no fer veure com si no passa res. I quan dic no fer veure com si passa res, no em refereixo a l'inspector. Okay. Sí, molta gent de la nostra societat, però, bueno, més alguna situació, però... Per què em ficaria en un problema, no? Coneixent la situació, si és una situació que no faig. I total, jo em comporto. Des d'aquest punt de vista, jo parlava de la importància de que en una societat tindria que haver el tema de la honestedat. I... Gràcies, senyor Franco. Voleu dir alguna cosa, senyor Llamallanté? Jo us demanaria, si us plau, brevetat perquè pugui intervenir. De veritat, i li prometo, senyor moderador, que intentaré ser molt breu perquè em sembla que l'important és el col·loqui amb les persones que vulguin intervenir i no entre nosaltres. Jo en Sixto el vaig conèixer fa molts anys. Ens hem de reconèixer que jo no és que representés a la patronal, però estava treballant en l'àmbit de l'administració i ell representava treballadors des de l'àmbit de Comissions Obreres. I des de la cordialitat amb la discrepància, si llavors discrepàvem, ara encara discrepem més. Ara encara discrepem més. Només amb una cosa estaria... A veure, quan dius només amb una cosa, segur que els sempre, els mai, els tots i els res, sempre t'equivoques, no? Però amb una cosa sí vull coincidir. I és aquest país, tots. Tenim tots. Tots, uns amb moltes més responsabilitats que d'altres. Sigui dit, tenim una obligació, un repte i una obligació moral i de dignitat, que és la reducció de les desigualtats. Aquest és una autèntica xacra que ens hem de posar com a objectiu. Tenint en compte que inclús quan les coses anaven bé, aquest país també era un país de tremendes desigualtats. No és la desigualtat i el nivell de desigualtat que s'ha incrementat, no s'ha incrementat exponencialment amb la crisi. No s'ha incrementat exponencialment amb la crisi. Dit això, com que diria moltes més coses, només els faré una pregunta a qualsevol de vostès i una pregunta també. Hi ha persones que aquí parlen, per l'edat que tenen, podria tenir uns fills de 18, 19 anys i altres ja nets de 18, 19 o 20 anys. Han reconegut una renda garantida de ciutadania com la que avui està plantejada al Parlament de Catalunya. I potser m'avanço i dic tret d'Alaska. Estan a favor de regular per llei la renta garantida de ciutadania i només el partit del govern diu que és un problema de diners. De diners. De parlar ja que hi ha representants i suposo que saben que hi ha una gran desconfiança davant del problema de tots els polítics perquè no fan el que els toca fer, no el que els han de fer i el que els fer, no fan el que els toca fer. Ens han fet creure que hi ha una crisi i en el fons és una quarta part.
no és un dèficit total, no. Perquè hi ha diners, però es distribueixen malament. Perquè volen ells aparentar i que la gent, perquè ells tenen eleccions, perquè i tot això, els ciutadans no són tontos, senyors. No són tontos, eh? I estem veient ja massa d'estado, per dir-ho així, no s'ha de dir-ho així. Eh? Massa, ja. Ara ja hem arribat al límit. Hi ha diners. El que passa és això. Es persegueix el que no s'ha de perseguir. Eh? I m'agradaria saber, perdó, si van veure allí els 30 minuts. Eh? Jo vaig plorar. Jo vaig plorar. Perquè d'això no hi ha dret. No hi ha dret. És que l'endemà els policies ja s'haurien de posar amb aquest problema. Estan pagant les criatures ara. Ja no són els grans. Les criatures. Gràcies. Aviam, recordaria que avui el tema d'avui és sobretot la creixent precarietat laboral i el dret a un treball digne. Si us plau, en les intervencions, en les preguntes que vulgueu fer en els ponents, en els aclariments que demaneu, mirem de cenyir-nos tots plegats a la precarietat laboral i el dret a un treball digne, que és el motiu de la trobada. Gràcies per cenyir-vos tant en el tema que tractem avui. No sé si des de la taula voleu dir alguna cosa en aquest moment. D'acord, doncs una paraula. Endavant. Gracias.
europees. Això s'ha vestit en què? En què per sortir de la crisi tenia que haver-hi aquesta reforma laboral. Carafa, escriu el company que vam fer, ho ha explicat a bastant. Una altra qüestió. Com volen mantenir el sistema de pensions públiques si el jovent més ben preparat del país que no tingui mai ha de tirar l'estranger i no cotitza d'escola? Perquè estem en un sistema que es manté no per aquesta guardiola o que no està, sinó pels anys actuals que paguen els pensions. La precarietat laboral fa disminuir notablement els ingressos a la categoria de la Seguretat Social. Per què? Perquè estan pagant entre les obligacions que tenen per dret. I la inspecció és via. Per tant, està molt bé les estadístiques i el sentit social que el senyor Sánchez vol donar a la seva intervenció. Però aquest canvi de model que deia el senyor Gibert, no veig que es produeixi en el nostre país, perquè la gent més ben preparada ha d'emigrar fora, perquè aquí no ho té feina. Una altra qüestió que jo crec que s'hauria de tenir en compte i canviar la inclusió és no pot ser que la inclusió laboral sigui idèntica per les grans multinacionals i per la petita empresa que té dos, tres o deu treballadors, perquè les condicions són absolutament distintes. I mentre això no es canviï, em sembla que mantenim. Gràcies. No sé si queda una intervenció més. Aquesta senyora? Gràcies al senyor Pergunter. No ens coneixem de cara, però ens coneixem. Perquè jo estic a la plataforma amb els afectats per la municipeta i que fa 4 anys i Déu-n'hi-do. Bueno, jo volia plantejar només dos cosetes molt grans. Vostè ha parlat de la gran importància, de la importància del control jurídic. Però jo em pregunto com és possible si el meu punt de vista, des d'allà on estic jo situada al carrer, jo no ho veig que es doni. És a dir, veig que el jurídic i el polític es donen de vegades la mà. No tots es deixen donar la mà, però jo veig que moltes vegades es donen la mà i llavors estem desprovistos. La segona cosa és referent a l'ONU. La plataforma ha tingut molt bones relacions amb l'ONU. Han vingut relatora de l'ONU, la Raquel Micronic, que és una bona expressió d'un país de dret, i bueno, va parlar amb multitud de famílies afectades. Se m'han portat un munt de dossiers, ha fet un informe exhaustiu. Ni un conseller ha aixecat l'ala. I llavors, com diu González Pau, aquest gran home, teòleg i genès, l'ONU es converteix en un títol, perquè no és, o sigui, és solament dissuasiva, però no és culminativa. I llavors, què fem? No tenim empara. Bueno, i l'últim dia, que desgraciadament jo tinc la filla d'una neboda que es planteja deixar la universitat. És trist, eh? Perquè està molt motivada, és molt intel·ligent, però no els hi arriba. I per últim, jo he sigut una dona perseguida, perquè vaig treballar 12 anys a França i m'envien una pensió de 400 euros al trimestre. I per això el FIS m'ha enviat una carta criminosa, perquè soc d'un col·lectiu molt especial, soc monja, i demanant-te, per favor, que baixi per res a declarar, perquè no em fiquin multa, perquè em perdonin, em condonin la multa. I jo tinc una pensió tan petitona que no tinc que demanar cap condonació de res, perquè ja amb aquests 400 euros puc arribar a viure. Gràcies. Si els sembla, hi ha una paraula demanada allà darrere, no? Doncs passaríem la paraula a la taula i cadascú que fes un torn, màxim diria jo de 3 minuts cada un i acabem la sessió, amb el mateix ordre que havíem començat, potser. Començant pel senyor Gibert, continuant el senyor Franco i el senyor Garganté. A veure, ja he dit que
la manera d'abordar el tema del món del treball avui és polièdric i, a més, segurament és molt diferent segons l'òptica sobre cadascú, com ho mira cadascú. No? Però jo em hagués agradat que poder en aquesta estona, i això és el que hem intentat, i potser, evidentment, cadascú, l'auditori és plenament lliure de jutjar. A mi m'agrada més enfocar el tema des de la possibilitat de l'accés al treball. I aquí hem parlat molt, i ho dic amb tot el respecte, ho entenc que s'ha parlat molt, del no treball. Escolti'm, com deia el senyor Franco abans, la crisi no ha estat a tot Europa. Perquè l'on Sixte deia, hi ha hagut crisi a tot Europa. No és veritat, no hi ha hagut crisi a tot Europa. I en tot cas, allà on hi ha hagut crisi, l'han suportada molt millor que aquest país, molt millor. I aquest país tenia un esquema de relacions laborals i un esquema de protecció social i un esquema de relació entre empresaris i sindicats i entre empresaris i treballadors que va fer que en el moment que es creaven llocs i llocs i llocs i llocs de l'ocupació, és una paradoxa, però la realitat és que el miratge d'una borratxera es creaven, hi havia molts contractes de treball i no es reduïa l'ocupació, perquè ens havíem instal·lat en una creació de llocs de treball d'absoluta baixa qualitat i que el que vam fer és, bàsicament, treure nanos de l'escola i importar persones de fora. El que és la crisi, em sembla, com a mínim, voler tancar els ulls a la realitat. Escolti, l'esquema de relacions laborals i l'esquema de relacions entre els empresaris i els treballadors en d'altres països ha fet que quan aquest país, en el millor dels casos, estava en nivells d'ocupació del 10 i el 11%, tancar els ulls amb això em sembla que, home, es pot fer des del perfil personal, des de l'opinió personal i, si es vol, una mica des del posicionament ideològic. Escolti, poden haver situacions perverses, situacions perseguibles i situacions denigrants. L'àmbit de la desigualtat és una situació denigrant. Sí, no ens el podem permetre. Però tancar els ulls a la realitat, que aquest ha sigut, jo els hi deia al principi, i acabo perquè em sembla que em queda un minut, jo els hi deia al principi, escolti, amb aquest esquema de relacions laborals, amb un de cada 2 anys, en els últims 35, hi havia un 15% de desocupació, amb aquest esquema. I un de cada 3 anys a Espanya i un de cada 5 anys a Espanya, en els últims 35 anys, hi havia nivells d'atur superiors al 20%. Si això és el que ens donava aquell esquema de relacions laborals, bueno, i això és el que volem, endavant. Però avui, a veure, qui vulgui tancar els ulls a que l'ocupació es crea a partir de models econòmics i de la labor de les empreses i dels empresaris, tancar els ulls a això em sembla que és fer un flac favor a la realitat i a la nostra anàlisi. Gràcies, senyor Gibert. Senyor Franco, 3 minuts, si us plau. Sí. Bé. Primer tema. En termes quantitatius, és a dir, davant del gros problema, el gran problema que tenim, la millor manera de reduir en termes quantitatius, després passaré a la segona aspecte qualitatiu, la situació que tenim, és creant ocupació. Si no es crea ocupació, el volum és de tal magnitud que això, jo he sentit dir amb unes paraules molt sentides, és que sí que hi ha diners al que no es destina sinó als que no es té. Potser no hi ha tants diners. Potser es pot fer una reubicació de diners. Però aquí en aquesta taula hi ha persones que han estat al front i amb responsabilitats en l'àmbit de sanitat. I quan un país es gasta més del 40% dels seus recursos en sanitat, més del 60 i més del 70 i pico per cent, 80% el que són polítiques socials, no es pot dir que no hi ha. Podria haver encara possibilitats de reordenar més? Segur. I segur que cadascú de nosaltres té la millor manera de reordenar-ho. Però amb el volum i la problemàtica que hi ha quantitativament, amb els recursos que hi ha avui en dia, és imprescindible crear ocupació. Número 2. Ara anem al tema qualitatiu. Per on s'hauria de prioritzar? I aquesta crítica sí que crec que és. S'ha de començar a prioritzar pels més vulnerables.
Però s'ha de començar pels més vulnerables. Ahir parlàvem del programa dels 30 minuts, evidentment, que feia plorar, i a partir de casos concrets podríem posar rostres a persones, a un de cada quatre dels ciutadans de Catalunya. S'ha de començar pels més vulnerables, però perquè sigui pels més vulnerables, i per això està el factor de solidaritat, i per això està el factor de responsabilitat, costa que el que té molt sigui molt solidari, però el que té menys i no està dins d'aquests quatre també sigui solidari i no es dediqui únicament a criticar el que fan els altres. I jo penso que això és molt important. Perquè jo he sentit moltes de les paraules que vostès han dit i que jo puc estic d'acord. Però el que falten són propostes concretes. Perquè el que s'ha dit és que s'ha aixecat a la reforma laboral. Jo soc professor d'universitat. Quan veus que els teus millors alumnes intenten buscar feina fora, ho pots veure des de molts punts de vista. I a mi em sap greu que busquin feina fora. Però no perquè busquin feina fora. Perquè si és lliurement triat, cadascú amb la seva vida organitza la seva vida en aquest món on millor pertoca. El problema és quan no els hi queda més remei. Quan diu, és que la nostra gent se'n va. Si no hi ha feina, aquesta gent marxarà. Per moltes altres coses que es facin, per molt que es faci una renda mínima garantida. I la renda mínima garantida, que per als sectors més vulnerables, jo sóc partidari de posar-ho, ja ho avanço per davant, pels més vulnerables, o altra cosa, en caràcter general, únicament ho té l'estat d'Alaska. I únicament ho té l'estat d'Alaska perquè és poca gent i té pols de petroli i són rics. I s'ho poden permetre, igual que els noruecs. Aquesta és la realitat. Ara, posem una renda per a aquells que sí que ho necessiten. Lligada, evidentment, a un dret que hi ha i a uns deures que comporta aquest dret. Perquè no és el tema únicament de cobrar, cobrar comporta un tema de dret. I ja per acabar, el tema de la reforma laboral. Estic d'acord en que els convenis s'han de complir. Jo donaria per un debat el tema de les pensions totalment. Jo penso que el tema de les pensions es va organitzar en un moment que la cosa funcionava i el sistema de pensions s'haurà de reformar en algun determinat moment i que s'han de complir els criteris de, evidentment, els convenis internacionals. Però reforma laboral. Aquest país ha tingut quantes? 40 i pico reformes laborals des que tenim la democràcia? Sempre hem tingut elevadíssimes taxes d'atur. Per tal motiu, el problema no és únicament de l'última reforma laboral, i amb això acabo. El que sí que és cert és que l'última reforma laboral es va utilitzar una paraula que es van deixar d'una part de la paraula. Es parlava de flexiseguretat. S'ha de flexibilitzar el mercat laboral per salvar situacions que si no s'hauran de tancar, perquè si no el que passava és que... Gràcies, senyor Franco. I el senyor Garganté, 3 minuts també per acabar. Sí, amb el tema de la... La culpa de la crisi, en absolut, creem tota l'ocupació que sigui necessària, però també suposo que tots estem d'acord. No hi ha feina. Avui no hi ha feina. Quan hi hagi feina, no tindrem 4.400.000 aturats. Tindrem els que tinguem, però avui no hi ha feina. Ara el dissabte, el govern del PP, el diari oficial, el butlletí oficial, publica un real decret llei amb una tarifa plana per exempció de cotització a les empreses que creïn ocupació. Només contracten les empreses que tenen feina. No fa falta que no cotitzin a la Seguretat Social, perquè si tenen feina contractaran igual. És a dir, estem buidant la tresoreria de la Seguretat Social, afavorint unes empreses que contractaran tant si els hi bonifiquem com si no els hi bonifiquem. És que és una cosa tan clara que ja no hi ha ningú que la negui. Una vida amb dignitat. I abans que he dit aquest cicle dels drets humans té el suport de l'Ajuntament de Barcelona i el suport de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Thank you.